del capítol anterior... Volíeu això? Sí! Quico, ets aquí? Sóc aquí, president. Corre, Quico, corre! A por él! A por él! Amb solidaritat amb els meus fills, que són víctimes d'això tan terrible i que es diu L, o sigui, excés de líquid a Andorra, accepto el repte de mullar-me. De mullar-me per ells. La nostra resposta a la consulta del 9-N, què? La nostra resposta a la consulta del 9-N... Encara queda temps, vale? Només queda un mes i mig, eh? I si hem de donar una resposta a les bases amb el nostre sistema de comunicació ecosostenible, anem una mica justos, eh? Tens raó. Últimament, la Coloma es perd bastant, la pobra. Volem entrar al govern. De debò? I per què no hi heu entrat fins ara? Perquè no ens heu fet la proposta. No us hem fet la proposta perquè no estàveu interessats. No estàvem interessats perquè no ens heu fet la proposta. No us hem fet la proposta perquè no estàveu interessats. No estàvem interessats perquè no ens heu fet la proposta. Prou! La gent que va sortir al carrer a fer la B baixa, tot i que la gigaonada no va quedar gaire lluïda, s'ha de reconèixer. No en té cap culpa que ens passem el dia marejant la perdigo amb aquesta història. Li farem una oferta que no podrà rebutjar. Vol canviar el seu vell estat per un nou estat? Li prometem que pagarà menys impostos. I si ho fa ara, entrarà en un sorteig perquè a Albertom li faci un comiat. Gràcies, però no m'interessa. Guardianes del bipartidismo, tomad a este incompetente i hacedme otra vez presidente. Però si ets en Pujol, sí, en Jordi Pujol. Saps molt bé que és important els teus fills, la teva sang, i no em negareu que tinc un bon hereu, un Pujol de cap a peus. Els calés, no oblideu, no fan la felicitat. Jo sóc un home senzill, per això me'ls he guardat. Oh, oh, ah! Bona nit, sóc Santi Faro. Sé que estan esperant que comenci el Polònia, però ja saben que a TV3 res comença fins que no s'acaba la Fórmula 1. I ara estem a punt de viure un moment espectacular. L'arribada del decret de la consulta a Madrid. Tota la maquinària de l'escuderia de l'Estat està a punt i ara mateix entra. Els tècnics tenen el decret a les seves mans. Primer el Consell d'Estat fa el seu dictamen en contra. A veure què farà el Consell de Ministres. També el recorre, quina elecció arriscada. I finalment salta la sorpresa. El Constitucional l'admet a tràmit. Sí! El decret ja està anant cap a Barcelona i tot en un temps de 15 segons 13 dècimes. Quina coordinació! I pensar que aquesta mateixa escuderia va trigar 4 anys en tombar l'Estatut, no hi ha dubte que s'han posat les piles. No había visto tanta rapidez en mi vida. Esto es coordinación y no la mierda del equipo de Ferrari. Oye, ¿queréis ser mi pit stop? Hombre, todo se puede hablar. ¿Hay mucho curro? Bueno, un par de domingos al mes. Uy, no, domingos... No, es que no... Como casi que no, ¿eh? Es que ya hemos trabajado ese ya nunca más. No sabes el puto estrés que nos da el puto referéndum, tío. Vamos. Bueno, pues listo. Ya nos hemos cargado la ley de consultas. Ah, ¿te gusta lo que me he traído de China, no? ¿Un dato de la suerte? Bueno, con el resultado de las últimas encuestas creo que lo vamos a necesitar. De la suerte no, ¿eh? No, de la suerte no. Ese es mucho mejor. ¡El gato que dice no! ¡A que mola! Sí. Se lo voy a mandar a Arthur, a ver si lo pilla. ¿Change? Es que yo ya no sé cómo decirle que la consulta es anticonstitucional. ¡Exacto! La Constitución dice claramente que no puede haber consulta. ¿En qué artículo lo dice? Por cierto, por saber. Bueno, no sé. Yo nunca me la he leído. Ah, ¿no? ¿Y por qué dices que la Constitución prohíbe la consulta? Porque lo dices tú. Tú te la has leído, ¿no? Yo, no. El presidente tiene cosas mucho más importantes que leer.
Pero entonces, ¿por qué dices que la Constitución prohíbe la consulta? Anda, porque tú lo dices. ¿Y si no lo dice? Busco por la C de consulta. Será ya la Constitución, no son las páginas amarillas. Bueno, vamos, ven, que no cunda el pánico. Digo yo que alguien habrá que se la haya leído, ¿no? Margallo, ¿tú te has leído la Constitución? Hombre, pues así por encima. O sea, las tapas. Entonces, ¿por qué dices que la consulta es inconstitucional? Porque es cosa de Artur Mas, ¿no? Si niega la consulta. Vea. ¿Si puedes saber quién pone a estos incompetentes al frente del Tribunal Constitucional? Tú. Ni idea. Pero vamos a ver, ¿tú no eres Pérez Dorca, uno de los padres de la Constitución? Sí, pero es que nos daba tanta pereza redactarla que contratamos a un negro. Nadie tiene ni pajolera idea. ¿Y ahora qué? Pues no nos queda otro remedio. Ja he rebut el teu regal, Mariana. Molt graciós. Com? Que si m'he llegit la Constitució? Home, el dubte ofèn. No, no l'he llegida. Escolta, no, ja que truc. Pues volia comentar-te que... Él tampoco se la ha leído. ¡Salvados! ¡Salvados! ¡Ay, Mariano! Nos hemos librado de una buena, ¿eh? Sí. Pero esto no puede volver a pasar. Nos tenemos que leer la Constitución. ¿Y si nos esperamos a que salga la película? Torna el crèdit. Cristóbal Montoro i Andreu Mas-Colell protagonitzaran aquesta divertida comèdia sobre un conseller que capidola el govern espanyol. A quarts d'una, lectura dramatitzada de les metàfores marineres de Mas a càrrec de Carme Forcadell i Muriel Casals. El CCCB, Iniciativa, presenta l'exposició PSE, Política abstracta sobre la indefinició a la segona pregunta de la consulta. Jornada de portes obertes als jutjats, perquè tothom qui vulgui pugui portar la seva denúncia contra la consulta. I a Girona, a les 10 del matí, mulla't per l'esclerosi múltiple als túnels de l'AVE. 1, 2, 3! Som les catalines, les més sobiranistes que podeu a Catalunya trobar. Sempre disposes a muntar-te una mani o a fer-te una cadena de porró fins al canar. Proposem dates, exigim els polítics i també marquem la gent del president. Seguim un sistema i tenim problema. Si pot fer-ho a Escòcia, jo ho puc fer. Visca Catalunya independent i el procés. Ai, nenes, això de protestar és molt dur, eh? Estic maldada. Tinc uns ulls de poll del tamany d'una garrapinyada. No m'estranya que se li acut d'anar en una manifestació amb sabates de taló. Escolta, maca, el sobiranisme no està renyit amb l'elegància. Com va dir el president Companys, abans morta que senzilla. Oh. Això és de Maria Isabel, no de Companys. Vinga, ara no és l'hora d'alimentacions. Catalunya ens necessita. I mireu, mireu, aquí tinc el calendari amb les pròximes concentracions. Demà, botifarrada pel sí. Dissabte, ens encadenem a la seu del PP. Diumenge, fem un calvo multitudinari davant el Constitucional. Dilluns... Para. Jo no sé vosaltres, però jo no puc seguir aquest ritme. No tinc temps ni de depilar-me! Que em diuen la xihuaca d'Osona! Necessitem ajuda. Nosaltres soles no podem, això se'ns ha fet molt gran. Mira, hauríem d'externalitzar. Les empreses, quan es fan grans, externalitzen els seus serveis a la Xina. Esteu pensant el mateix que jo? Som les catexites, les més sobiranistes que podeu a tota l'Àsia trobar. Sempre dispostes a copiar-te una pel·li o a muntar-te una cadena de Hong Kong fins a Taiwan. Tenen fruiteries i a les perruqueries fan massatges però sense final feliç. Si els compres rotllitos i arròs tres delícies ens ajudaran a fer país. I si envien tancs les posarem allà al mig. Ole! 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 Visca
llàstima que no ho puguem fer. Per què? Ah, no seria ètic, oi? No, perquè en català correcte seria cateixineses. Cateixines és un barbarisme. Ois! Oh, sort que te n'has adonat. I ara què en fem d'aquestes tres? Se m'acut un lloc on potser fan més falta que aquí. Avui, tres activistes s'han sumat a les manifestacions que demanen llibertat de vot a Hong Kong. Responen al nom de les cateixines i han convocat a tots els estudiants a fer una V baixa gegant als carrers de la ciutat per protestar contra la repressió del govern xinès. President, el senyor Kikums vol parlar amb vostè. Cap problema, digue-li que... Com t'ho fas per venir tan ràpid? Tens un passadís secret o què? Què? No. I ara, com he de tenir un passadís secret? El tens, oi? On? Ah, no. No t'ho dic perquè si no el tapiaràs. Va, Quico, que tinc un munt de feina. Digues què vols. Bé, no vull que pensis que no confio en tu. Però l'altre dia, quan la Terribas et va preguntar si estaves net de corrupció, vas respondre amb un tímid... Crec que sí. Només ho creus? És que no em puc estar segur. És molt fàcil acusar-me. Hi ha diaris que viuen de furgar la meva vida a l'espera de trobar-hi alguna cosa. Això no és verdad. Què fots tu aquí? Fora de la meva brossa! Oh! Galletes alemanes! Artur Mas és nazi! Nazi! Artur, ens hi juguem la credibilitat. Has de ser més categòric. Ho sóc, diria, en general. Veiem, practiquem. Comencem per una de fàcil. Ets militant de Convergència? Sí, sóc, en el sentit ontològic, és una paraula molt gruixuda. Mare de Déu, et preocupa el cas Palau? Comparat amb què? Havia sentit a parlar de l'herència de Jordi Pujol? No entenc la pregunta. Saps què passarà si no votem el 9-N? Depèn de què entenguis per saber. Creus que Durant t'està fent el llit? Estic totalment convençut que el millor no. Veiem... Ets un home guapo? Sí, rotundament sí, doble sí. Bé, molt bé. Això ja és un principi. Ara anem a repassar les preguntes que va fer la Terribas una per una. Artur? Que n'és de llest. Ja ha trobat el passadís secret. I després, Pedro Sánchez debuta a Polònia. Ole, ole, los hombres guapos! Hermoso! Gracias! ¡Pedro! Acompanyant del rei? Un moment. Perdó, vull dir-la que està amb ell des de fa molts anys. Este Juanito me va a oír. Necesitamos una solución ya. Y no me salgas otra vez con lo del federalismo, porque... Esto es lo más fuerte que he visto nunca. Dos ministros vestidos de payaso. Un presidente... No se entera de nada. Señor, señor, aquí, aquí. ¿Por qué se va tan lejos si aquí hay una cámara? Que potser Catalunya no és Europa. Que no tenim l'euro, el tractat de Schengen, o aquella bandera tan lletja de les estrelletes penjant a tot arreu. Porque si no nos ayudamos, España se verá obligada a hacer uso de la fuerza. Hecho en España. Ja sabia jo que no tendríamos que haber comprado el más barato. Estava explicant a aquesta gent la meva proposta, la tercera via. Ah, fantàstic. T'escolto. Doncs escolteu, catalans, la tercera via
És el... Au, a cagar la via. Masco, paga les farmàcies d'una vegada. Vull anar a comprar el meu corrector d'ulleres sense que em linxin. Masco! Què coi li passa? Ai, no ho sé! Està així pels pressupostos de l'estat que ha presentat el Montoro. Li he preguntat com s'ho faria per complir l'objectiu de dèficit amb aquesta merda d'inversions per Catalunya. I... buf! Què? Una mica de tacte, Joana. No se li pot preguntar, això. Oh. Ara s'ha calat. Oh! Vaja, no ho sabia. Ai... Normalment els agafa. Està pitjor del que em pensava. Oh, i ara què fem? Avisem el metge. No diguis aquesta paraula. Amb els pollastres que tenim per les retallades en sanitat, només falta que parlis de metges, tu, ara. Oh, a veure, deixa'm. Escolta, Masco, escolta'm, tranquil·la, eh? Pensa que ja tens gairebé enllestit els pressupostos del 2015. Només et queden per quadrar 2.300 milions d'euros de res. No, vull dir que si has de fer retallades, Esquerra segur que ho entendrà. No. Li demanem els diners a Madrid i arreglat. Deixa-ho estar, Joana. Només se m'acut una persona que ho pugui solucionar. És el millor especialista en trastorns de tresoreria. S'ha bloquejat. Hauríem de rebaixar la tensió ràpidament. Em faran el següent. Dues privatitzacions al mes. Després de dinar i preferiblement en cap de setmana, que és quan es nota menys. Repòs absolut pel que fa a l'IRPF. Res de baixar el tram autonòmic. I, sobretot, pregar. Molt. Perquè arribi aviat el fons de liquiditat autonòmic. Masco! Ei. Hola! Que estàs bé? Ara deixin que descansi. Ah. Ha patit molt. Moltes gràcies. No sé com li podrem pagar. No pateixis, ens devia el favor. És director d'una mútua. Senyor Mascolell, ja sap d'on treure els diners per pagar les pagues dobles dels funcionaris. Joder, Tomàs, ja l'has tornat a calar. Masco! Digui! Senyor Navarro, per últim cop, aquest ja no és el despatx del seu fill. Deixi de trucar. Oh. Ole, ole, los hombres guapos. Hermoso, gracias. Pedro! No t'esperava. El PSC rebem tan poques visites. Si us plau, un tallat per en Pedro Sánchez. Ara mateix. Miquel, no me hagas la pelota. Miquel, estoy muy disgustado. ¿A santo de qué apoyáis la ley de consultas? Bé, nosaltres volem preguntar a la gent, però pactant la pregunta en Madrid, és clar. ¿Preguntar? Menuda memez. Uno tiene que tener claro lo que es. Mírame a mí. Yo soy guapo y ya está, no lo voy preguntando por ahí. Ja, però és que si ens posicionem contra la consulta ens quedarem sols. O pitjor, acompanyats del PP i de Ciutadans. Però con el apoyo del PSOE. D'acord. I què ens ofereix el PSOE? Una proposta claríssima. Reformar la Constitució. I en què consisteix aquesta reforma? En eso que decís vosotros, el... Federalisme. Eso, federalisme. Pero tranquilo. El PP no quiere hablar de nada, así que... Doncs nosaltres necessitem que concretis una mica més. Claro, claro. Lo entiendo. Faltaría más. Hola? Hola, soy Pedro Sánchez. Però, Pedro, no tens cap proposta concreta, només una cara bonica. Vaya. Gracias. No és cap floreta. Estic dient que no tens discurs. Pero una cara bonita, sí, ¿verdad? Pues ya está. Me ganaré el voto de los catalanes así, porque soy muy guapo.
O acaso te crees que Brad Pitt perderia unes eleccions? Sí, però és que em sembla que el Brad Pitt no és cap polític. O George Clooney. Tampoc és un polític. O dic... Hugh Jackman. Aquesta gent no són polítics. 3 de 3, Iceta. 3 de 3. Les estadístiques me avalen. Aquí té el seu tallat. Bellíssima mujer. Mírame a los ojos. Enhorabuena. Será un niño. Tranquila, te pasaré una buena pensión. Soy socialista. Soy Pedro Sánchez. Em sembla que per triar el candidat a la Generalitat no farem primàries. Farem un càsting. Merda, els papes. Com s'entenin que encara no hem fet els deures, ens maten. Tranquil, deixa'm a mi. Ho tinc tot controlat. Ai, Miquel, sempre t'estàs queixant dels companys de feina. Nois, però què feu jugant a la consola? Que ja heu fet els deures? Mira, estic fart de dir-vos que la maquineta però no es toca... Votarem el 9-N? Clar que votarem el 9-N. Ei, i si no ens deixen fer la consulta, traiem les urnes igual, amb un parell d'ous, tu. Sí, home, no podem anar en contra de la llei. No, és que tu quin exemple estàs donant als teus fills, de veritat. No pensaves el mateix quan vas dir que tenien 12 anys per pagar menys a la piscina, eh? Ei, 12 anys, però per favor, si ja tenen bigoti. Mira, no em canviïs de tema ara, eh? No podem fer una consulta il·legal. Hem d'aconseguir que ens l'aprovin. I si no, doncs mira, una altra manifestació. Ah, no, perdona, una altra mani no. Ei, l'any passat, 6 hores per tornar a Tortosa. I aquest any vaig fotre la cartera al mig de la V-baixa. O ens deixen votar el 9-N o l'any que ve jo per la diada me'n vaig a Cayo Coco. Sol. Escolta, no, has de tenir paciència. Això és qüestió de mesos. El mateix em vas dir quan la teva mare va venir perquè s'havia trencat el fèmur i mira... Hola. Hola. Ja porta 6 anys. I el que li queda. Perquè la dona aquesta, de veritat... Mira, que ve que t'agrada quan... Increïble. Però i quan acabin, què? Tranquil, els hi preguntaré si creuen que una Catalunya independent és viable econòmicament. Que no puc més, està molt més greu que la teva mare. La teva mare se'ns ha palancat aquí, no té cap intenció a marxar. Mira, escolta, guapo. Ei, què passa? Lluís, què passa? Toni, tenim un problema. Estic ocupat, noia. Toni, mira. I això? ¡Quieto todo el mundo! Alicia! Us penso denunciar a la fiscalia. Ja porteu 3 gags parlant sobre la consulta. Però això és el que parla tothom, que no t'ha fet gràcia. El Tribunal Constitucional ha suspès la consulta. Per tant, és il·legal. Per tant, està prohibit que les coses il·legals facin gràcia. Només estic complint amb el meu deure, senyor Soler. Però aleshores, detén només els guionistes, perquè els altres no tenen cap culpa. No, senyor Soler. Aquesta és una feina d'equip. Això és una trama delictiva. Vinga, doni'm els noms de tot l'equip, ara mateix. Els noms de tot l'equip? Sí. És que sap què passa? Jo sóc molt mal jefe. No em sé els noms de ningú. No, a tots els crido dient, ei, tu! No. Això no quedarà així, senyor Soler. Això no quedarà així, Ostres, Toni, quina excusa més bona, no? Fer veure que no saps els noms de ningú. Sí. Sí. Bueno, vaig tirant, eh? Laura. Laura. Això, és la Laura. La Laura, sí. Lilla, al centre de Polònia. Vinga, sort, company. Catalans, catalanes, George Clooney, que ja no ets el solter més guapo del món, sinó el segon casat més guapo del món. Escolteu, la maquinària de l'Estat ha suspès la consulta en un temps rècord. Però nosaltres hem estat més ràpids retirant la campanya. Boom! In your face, Mariadna. No patiu, el procés continua. Agafa les que vulguis. Perquè tenim tot el dret del món a decidir el nostre futur. I perquè ja hem comprat més de 10.000 urnes i 6 milions de paperetes. I escolteu, els hem de donar sortida, eh? Per això, aprofitant... Sí, aquestes dues són per tu. Vinga, endavant. Aprofitant que més del 90% dels ajuntaments recolzen la consulta, he convocat els alcaldes. Així podré repartir tota aquesta mandanga electoral, eh? I tornaré a tenir espai per les meves classes de zumba. Té maca. Records a Valldoreix. Les planes. Sí, són planes i blanques. Molt maques. Vinga. Del món, no t'amaguis, que t'estic veient. Perdoni, president, però és que... ara no puc parlar. És que he d'anar a veure un partit de l'Espanyol superemocionant. Hola, adiós. De l'Espanyol superemocionant? En fi, passa, va. Home, Albiol! Em nego a col·laborar en aquest acte il·legal. Vaja, sento una flaire d'emoció de censura. Vinga, va, home. Porta.
romano. Em toca a mi. Xavi, així m'agrada, per sort. Una mica d'alegria. És la gran festa de la democràcia, eh? Fa setmanes que estava esperant aquest moment, tu. Endavant. Agafen tantes com vulguis. Escolteu, com veieu, tot i els nombrosos obstacles que ens posen des de Madrid, el suport dels municipis catalans al 9-N és total. Urnes typical catalan. Moment. Urnes typical catalan. Realment, urnes typical catalan. Xavi, què fas? Ah, estic internacionalitzant el procés. Escolta, tu ets conscient del percentatge que suposa el sector turístic a Barcelona? Urnes typical catalan. Me la quitan de las manos. Catalans, catalanes, George Clooney, que ja no ets el solter més guapo del món, sinó el segon casat més guapo del món, visca Catalunya. Amb bé il·lusió. Realment me la quitan de las manos. Un moment, que... Esteu pensant el mateix que jo? No ho sé. Tu no, perquè tu no estaves pensant en res. Tu estaves fent un massatge als peus. No! Un moment! Pareu els crèdits. Penso apuntar en aquesta llibreta tota la gent que treballa en aquest programa per fer propaganda de la consulta. Aviam, els guionistes. Aquests són els pitjors. Jaume Buixó. Júlia Cot. Adrià Quatre Cases. Vale, continua. Aviam, em faran el següent, si aconsegueixo treure aquesta p***a d'aquí. Aviam. Agradiscats, Cesques Noves, Fermí Fernández... Ai, merda, som un escapatón! Com va dir el president Companys, hòstia, la p***! Això el va dir just abans fa de... Fa molt temps. Fa un minjo. Escolta, ja heu fet els deures? Ja us tinc dit mil vegades que no tinc... Papa, perdó. Denis Calderón, Ferran Gil... Sé que hi ha gent en aquest programa. També us penso denunciar per malversació de fons públics! Esteu pensant el mateix que jo? Que què, que ho crida molt? Vols per favor no riure? Entenc. 25. Ah, i vosaltres, vigileu, eh? Que m'he quedat amb la vostra cara! Ah!